Del 10 al 16 d'abril es va poder visitar el vestíbul del Teatre Municipal de la Llanterna de Móra d'Ebre l'exposició itinerant que mostra el Premi Disseny per al Reciclatge del 2013. La inauguració de la mostra va tenir lloc el 10 d'abril amb la presència de la regidora de Medi Ambient, Josep Subirats, la tècnica d'Agència de Residus de Catalunya, Yolanda Morcillo. El Premi per al Disseny del Reciclatge atorgat per l'Agència de Residus de Catalunya reconeix els productes, els projectes, les estratègies i els materials que han considerat integrat el seu disseny en els criteris de prevenció de residus, l'ús de material reciclat o la millora de la reciclabilitat. L'exposició recull candidatures guardonades a cadascun de les quatre categories dels premis, productes, projectes, estratègies i materials, així com un resum de la resta de candidatures seleccionades. L'ús del material en cru i el disseny gràfic on la tipografia i els colors juguen amb el paper important és un bon llenguatge per transmetre el missatge de l'exposició. El tancament orgànic i les referències naturals de l'exposició introdueixen l'espectador en un món de l'ecodisseny. Roger Font, Ribera Ebre, Televisió, Móra d'Ebre.